Hola, benvinguts i benvingudes a Contes i Poemes, l'espai setmanal on la literatura es converteix en un pont entre generacions. Avui començarem amb un llibre especial, ple de delicadesa i màgia, anomenat Tan petita i ja saps, de Maria Mercè Marçal, una de les figures més brillants de la nostra literatura, il·lustrat per Marta Altés. Avui estic acompanyada per Xesca i Núria, dos lectores i amigues. Esteu preparades? Abans d'endinsar-nos en aquest recull poètic, posem-nos en context. Núria, qui era aquesta dona tan extraordinària? Bé, primer que tot, bon dia i moltes gràcies per haver-nos convidat a aquest podcast literari. Pel que fa a la pregunta que m'acabes de realitzar, Maria Mercè Marçal era molt més que una poeta. Era una dona que vivia la seva escriptura com una forma de resistència, de reivindicació, fins i tot de celebració. Nascuda al Pla d'Urgell el 1952, va ser poeta, traductora i activista feminista. Va lluitar per la llibertat en tots els sentits, la personal, la col·lectiva, la creativa. A més, va prendre decisions molt valentes per a la seva època, com ser mare soltera, i aquesta experiència es veu reflectida en molts dels seus versos. Però potser una de les seves grans virtuts era la capacitat de convertir la vida quotidià, la maternitat, la natura, els gestos més senzills, en poesia universal. Amb llibres com Cau de llunes, Bruixa de dol o Desglaç, va deixar una empremta inesborrable en la literatura catalana i avui la seva veu continua viva. Moltes gràcies per convidar-me. M'alegra molt poder estar ací i parlar de Maria Mercè Marçal, perquè és una autora molt important per a la literatura catalana. La seva obra està plena de sentiment, reivindicació i força, i crec que val molt la pena recordar-la i donar-la a conèixer. Com ha dit Núria, l'obra de Marçal ha sigut molt significativa durant tota la seva trajectòria. Cal destacar el Premi Carles Riba de Poesia, el 1976, per Cau de llunes. A banda, ha guanyat més premis com Premi de Poesia López Picó el 1985 per la germana L'Estrangera o Flor Natural en els Jocs Florals de Barcelona el 1981 pels poemes Cabal d'amor, variacions sobre una mateixa onada. A més de la poesia, Marçal també va escriure narrativa i La passió segons René Vivien és una novel·la extraordinària que reivindica una figura literària oblidada i reflexiona sobre el paper de les dones en la literatura i l'amor. Amb aquesta obra ha guanyat premis com Premi Carlemany de novel·la el 1994, Premi Crítica Serra d'Or el 1995 o el Premi de la Institució de les Lletres Catalanes el 1996. Avui ens anem a centrar en Tan petita i ja saps, un poemari de Maria Mercè Marçal que parla de com una xiqueta, tot i ser molt jove, ja entén les desigualtats que hi ha entre homes i dones. L'autora mostra com, des de la infància, les nenes aprenen els límits que la societat els imposa. Amb un llenguatge senzill però profund, Marçal transmet un missatge feminista i reivindicatiu, molt present en tota la seva obra. El que més m'agrada del poemari és com és capaç d'incorporar imatges pròpies del món infantil, com les bruixes o les llunes, donant-los nous significats. És increïble que una autora principalment destinada al públic adult, com Maria Mercè Marçal, siga tan rellevant per als xicotets, gràcies a aquesta adaptació tan bonica. Precisament, és això el que fa únic aquest llibre, com transforma imatges tan pròpies del món de la infància en poesia apta per a qualsevol edat. Xesca, podries destacar algunes característiques d'aquesta edició de Tan petita i ja saps? És una tria de poemes feta per Jaume Subirana, acompanyada d'il·lustracions màgiques de Marta Altés. Per exemple, trobem versos com Avui sabeu? Les fades i les bruixes són germanes, amigues per sempre. És un cant de la llibertat i la creativitat, amb personatges que desafien els papers tradicionals. Exacte, Xesca. Aquest llibre és molt especial perquè acosta la poesia d'una autora tan rellevant com Maria Mercè Marçal a petits i grans, d'una manera molt visual i emotiva. Les il·lustracions de Marta Altés no només acompanyen els versos, sinó que també els amplifiquen, per dir-ho d'alguna manera, creant un diàleg preciós entre imatges i paraules. Això fa que els infants en especial puguen endinsar-se en la poesia sense adonar-se'n, com si fos un joc, una porta oberta a la imaginació.
I ara voldria parlar del poema Divisa. És curt i és el primer d'aquest recull de poemes. Per a mi té una força personalment considero immensa i diu així: emmarco en 4 fustes un pany de cel i el penjo a la paret. Jo tinc un nom i amb guix l'escric a sota. És clarament un poema que parla de la importància del nom propi, de la identitat, i en especial per als més menuts. Es centra en el joc de la il·lustració, un cel ple d'estrelles lluentes que ofereixen a l'infant infinites possibilitats. I a més, així és com comença el llibre. És com si volguera dir a cadascun dels seus lectors que té dret a reivindicar el seu lloc en el món, a fer-se escoltar i a deixar la seva empremta. I així considero que aquests llibres, tant per a menuts com per als més majors, és com una porta oberta a la reflexió. Fins i tot a mi m'ha fet imaginar i reflexionar. Per tant, considero que és una de les grans herències que ens ha deixat la gran Maria Mercè Marçal. Ara, per a connectar encara més amb aquest llibre, anem a escoltar Maria Mercè Marçal, recitant el poema Divisa. A l'atzar agraeixo 3 dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser 3 voltes rebel. Aquests versos reflecteixen el compromís de l'autora amb la seva condició de dona, la seva consciència de classe i la seva identitat catalana. La seva rebel·lió és triple: contra el patriarcat, contra les desigualtats econòmiques i contra l'opressió nacional. Però no veu la seva situació com una limitació, ho assumeix amb orgull i com un motor de lluita i resistència. Absolutament. I és impressionant com aquesta poesia pot impactar lectors d'edats tan diferents. Infants, joves, adults. Qui no ha sentit mai que forma part d'un món que ha de transformar? Per a mi, aquest poema és tot un símbol de rebel·lia i empoderament. Curiosament, el vaig descobrir en un concert de la Fúmiga. Les meves amigues i jo vam decidir comprar-nos una polsera totes juntes per tindre la mateixa i que ens unirà a totes, i vam triar la de 3 voltes rebel. Però en aquell moment jo no coneixia Maria Mercè Marçal. Quan la vaig conèixer va ser un descobriment meravellós. Em vaig adonar de com l'art i la música moltes vegades estan connectades, especialment en la cultura valenciana. Per això, per a mi, aquest poema, sobretot quan el sent recitar, és una oportunitat per reflexionar sobre la identitat i la importància de ser rebel en aquesta societat. Abans de finalitzar, deixem un consell per a les famílies que vulguin explorar aquest llibre. Xesca, Núria, recomanaríeu llegir Tan petita i ja saps en família? Jo crec que també pot obrir converses sobre valors importants: la llibertat, l'amor, la feminitat. És una manera innovadora i creativa de fer créixer la imaginació i la sensibilitat junts. Sens dubte, per a mi aquest llibre és perfecte per compartir amb els infants perquè poden compartir amb ells i descobrir el món de Maria Mercè Marçal, el món de la lluna, les bruixes. A més, és un llibre excel·lent per poder apropar als infants la literatura i la poesia catalana moderna, i que menys que fer-ho amb una autora tan rellevant com Maria Mercè Marçal. I per concloure, les il·lustracions els ajudarà moltíssim a poder comprendre els versos. En conclusió, la poesia de Mercè Marçal, una de les autores més importants en la llengua catalana a l'últim terç del segle XX, continua més viva que mai. Encara que va morir el 5 de juliol de 1998, no s'han deixat de fer reedicions de la seva obra literària, com el llibre que hem comentat avui, Tan petita i ja saps. I agrair tant a Caterina, la presentadora, moltes gràcies, com a Xesca, la meva companya, per aquesta estona tan meravellosa i per la gran feina que feu, perquè no és una feina fàcil apropar la literatura als més joves, i considero que ho feu d'una manera molt amena i que tindreu una gran audiència. Moltes gràcies. I fins ací el programa d'avui. Agafeu este llibre, trobeu un raconet tranquil i deixeu que Maria Mercè Marçal vos parle. Vos esperem la setmana que ve, amb més paraules i més màgia, a contes i poemes. Adeu!